Aquest dimarts s'ha signat un conveni de donació del Fons Ramon Teixidor Arderiu entre l'Ajuntament d'Olot i la seva família. L'obra més destacada del fons, que es custodiarà a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa, és un documental anomenat Olot dins la mà, estrenat al Centre Catòlic d'Olot el 1964. Es tracta d'un muntatge audiovisual amb més de 300 diapositives sincronitzades amb textos de l'escriptor Josep Congost, llegits per Joan Llagostera i amb fragments musicals seleccionats per Joan Sala. Pel que fa a la temàtica, presenta imatges d'Olot i els seus voltants en diferents aspectes, des del paisatge i l'urbanisme fins al folklore o la religió. L'exposició, sota el nom Revisitant Olot dins la mà de Ramon Teixidor, es podrà veure a Can Trinxeria del 6 al 30 de setembre i és totalment gratuïta. Quan aneu a Can Trinxeria el que veureu bàsicament doncs són uns plafons tot al voltant de les parets que reprodueixen algunes d'aquestes imatges del documental i a sota també hi ha algunes frases que corresponen al guió. La família va cedir l'any passat tot el material del muntatge a l'Arxiu Comarcal, que n'ha digitalitzat les imatges. A més, la donació també inclou aproximadament 3.000 fotografies. Estem convençuts que el nostre avi estaria molt orgullós de que tants anys després tota la ciutat pogués tornar a veure aquesta obra, que segur que s'estimava molt. Aquesta exposició, doncs, és un gran testimoni gràfic que permet a olotins i olotines apreciar com eren Olot i els seus voltants fa aproximadament 55 anys.